va haver un compromís també per part del que inicialment era secretari autonòmic d'Esports de subvencionar fins a arribar a un total de subvenció de 33, és a dir, 33% de l'Estat, 33% Conselleria i 33% Ajuntament. Això estava tot, clar, estem parlant dels últims mesos de legislatura i de com tenien les històries. I estava ahí quant al complex esportiu. Estem parlant de que el complex esportiu pot alrededor de 3 milions d'euros, però estaríem parlant de millor, que serien les quantitats que més o menys parlarien ara. I de l'auditori tenien presentat la sol·licitud de subvenció en la Diputació de València i en la Conselleria d'Educació des de l'any 2003. No tenien constància ni referència fins a aquests moments de que anaren a donar-nos cap subvenció en si, és a dir, per escrit no, però sí que estava el compromís. I després també en el Ministeri de Cultura tenien un compromís que en el 1% que es dedica per a infraestructures culturals anava a entrar denegant una subvenció important per a aquest auditori. Passem ja a la següent pregunta, que diu: què opina vostè de l'augment de l'ús del castellà a l'Ajuntament en detriment del valencià? Bé, jo crec que jo com a persona i nosaltres com a grup s'han significat sempre per la defensa de la llengua oprimida, en aquest cas, si no podríem dir oprimida, menys valorada a nivell d'opinió pública, que és el valencià. Aleshores, crec que és la llengua nostra. Pensem que l'Ajuntament està seguint els passos que està seguint el Partit Popular a tot arreu del País Valencià i que, evidentment, si Canal 9, que és el màxim exponent de la política educativa i que en el seu conveni de creació es parlava d'un 80-85% de l'emissió en valencià i en aquests moments, vosaltres igual que jo sabeu, vosaltres millor perquè feu el seguiment més que jo, esteu veient quines cotes d'utilització del valencià hi ha en Canal 9. A més, l'Ajuntament pensem que està fent exactament el mateix i des del moment en què hi ha casos com obligar a contratistes a presentar les pliques en valencià i si no serien vàlides. Sabeu que vosaltres li vau preguntar al senyor Puigades i va contestar que havia sigut un error i que rectificaria, però és que després n'hi ha una altra convocatòria seguint amb el mateix. No sé si serà un cortapega de l'ordenador o com serà, perquè errors d'això n'hi ha molts, però no sabem exactament què serà, però que evidentment la política d'ús del valencià no és la correcta i a més el valencià que està utilitzant-se moltes faltes, molt mal cuidat i molt mal treballat. Bé, la següent pregunta és: el dipòsit d'aigua que està construint-se al corral, sap vostè si compleix totes les normatives vigents? Una pregunta concreta, una resposta concreta. El dipòsit que tenia que construir-se i per al qual va ser concedida la primera subvenció de 600.000 euros i tenia que construir-se, com he dit abans, al costat del dipòsit que n'hi ha fet en aquests moments, complia tots els requisits legals. El projecte del dipòsit o el dipòsit que està fent-se ara no puc afirmar o no puguem afirmar que es complís perquè portem des del moment en què es van enterar que estaven començant a fer-lo demanant de forma verbal i per escrit al Partit Popular que ens dona la informació corresponent a l'expedient per a poder fer aquestes comprovacions. Aleshores, aquest expedient no ens ha arribat a les mans de nosaltres, per tant, no podem contestar en aquest moment si compleix o no els requisits legals perquè no hem tingut l'oportunitat de veure aquesta documentació. El que sí que podem dir és que el dipòsit projectat inicialment, l'únic problema que tenia, per dir alguna cosa, era que hi havia que desplaçar la línia elèctrica, desplaçar els metros del lloc per on van aquests moments per a poder ubicar el dipòsit. I això era l'única dificultat que tenia, salvo que en aquest expedient que té el Partit Popular i que no ens mostra, diga una altra cosa. Per tant, això no era motiu suficient per fer la barbaritat que s'ha fet de muntar el dipòsit, que independentment de que tinga o no o complisca o no tots els requisits legals, que ho averiguarem, independentment d'això és que és famós, l'impacte paisatgístic és brutal, és a dir, ho mires per on mires i esperem que no passe
lo de Melilla que es trenca i s'emporta el carrer Sant Antoni, l'Ortiz i tot el que pilla per davant. Esperem que no passi això. I, evidentment, estem ahí, estem treballant en aquest tema i tan pront com tinguem la informació la farem arribar a la gent. Però el motiu de no poder contestar si és legal o no, o si està tot legal, és que no hem vist l'expedient perquè no ens ha facilitat. Bé, passem a la següent pregunta, que diu: quin rumb seguirà la política d'oposició enfront del tema de les construccions i la seva legalitat? Estem en altra pregunta concreta i per tant hem de donar una altra resposta concreta. Evidentment, en els 8 anys de govern del grup socialista es va complir la legalitat tal conforme manava la normativa vigent en el tema de les casetes, per tant, ahir no tinguem res més que dir. I en el tema d'ara, d'aquests moments, sabem el mateix que vosaltres, la Fiscalia ha reclamat els expedients d'infracció urbanística en la situació que es troba cada un a l'Ajuntament de Benigànim. Nosaltres hem fet la petició a l'Ajuntament de Benigànim que quan remitisca aquest informe a la Fiscalia ens faci arribar una còpia i a partir d'ahir començarem a parlar, perquè en aquests moments, com us he dit abans, està sota la intervenció de la Fiscalia i no podem pronunciar-nos d'un motiu o un altre fins que no sapiem exactament quins expedients i per quins motius i quines raons dona el Partit Popular per a donar trasllat al fiscal d'aixòs expedients. Doncs, passem a la següent pregunta, que és: quina opinió té vostè de l'actual crisi? Creu que vostè, que des del poble, es pot fer alguna cosa per solucionar-la? Bé, estem en un problema, evidentment, en un problema mundial, un problema que ens afecta a tots i en un problema molt important. Jo crec que des de tots els llocs, creguem, des del grup socialista, perquè ho hem analitzat, es poden fer, des de les limitacions pressupostàries, algunes actuacions que no van a fer-se en aquests moments. És a dir, pensem que des de la política municipal, per exemple, el primer que hi hauria que fer és una reducció de les despeses corrents importants. Despeses corrents, si referim a jornals. Això no s'ha fet. En 2 anys de pressupostos del Partit Popular, en l'any 2008 van augmentar 300.000 euros el capítol de personal, és a dir, 50 milions de pessetes. Per al 2009 augmenta el mateix capítol 150.000 euros més, és a dir, 25 milions de pessetes més. O sigui, en 2 anys, i més tenint un any de crisi, resulta que augmentem uns 75 milions de pessetes en 2 anys en despeses de personal. No ho entenguem. N'hi ha un altre apartat en el que es podria intervindre, que és apoyar la construcció facilitant el tema de viviendes o de construcció de viviendes de VPO. Recorde que una de les justificacions que ens va donar el senyor Puigades per a malvendre o quasi regalar els terrenys enfront de l'institut era que, o dia que, eren perquè anaven a dedicar-los a la construcció de viviendes de protecció oficial. Pregunta que això és mentira, que en totes les paraules és mentira, perquè en el plec de condicions que es va fer la venda no consta per ningú costat que la persona o contratista que s'ha quedat els terrenys estigui obligat a construir vivienda de protecció oficial. Per tant, això seria una bona mesura, però no s'ha aplicat. Hi haurien coses més com, per exemple, potenciar la figura de l'ADL, l'Agent de Desenvolupament Local, que és una de les persones que s'han contractat ara últimament, i potenciar aquesta llavor des de potenciar la indústria, des de potenciar el polígon industrial, l'instal·lació d'empreses, des de treballar al comerç i del comerç, però si resulta que en el pressupost de 2009 del Partit Popular n'hi ha consignat 0 euros per al tipus de promoció o la promoció industrial i del comerç, no veig en quin sentit té la feina de l'ADL. Hi haurien més coses. Per exemple, encara que és pecat a minuta, però hi ha un altre tema molt important, que és el tema de la propaganda.